Anem pràcticament ja tancant aquesta segona i última hora de programa. Anem directes cap al punt de la 1 del migdia. Edgar Tarrés, hola. Hola, molt bon dia. Què tal? Com molt estàs? Bé, molt bé, molt bé. Tenim gairebé 11 minutets ja per acabar aquesta edició. Sí. Avui, en principi, tenies previst, aviam si l'Ivan pot Sí, a veure si el trobem, en contactar. David Isern, de l'Ecoresort de Cerdanya. I el volia trucar perquè, ostres, aquí sempre parlem de coses així novedoses, diferents, però sobretot que siguin allò saludables i que això ajudin a la gent a viure més bé, no? I en David, aquest és un crac que viu a Prullans, té allà tot un resort molt xulo, amb un hotel, apartaments, un càmping, tot molt enfocat a la natura. Val? O sigui, té un hort que se'l cuida ell, tot ecològic, a l'hotel dona ell el menjar que tenen allà, no? Les seves gallines, ho està ensenyant i és una passada. I té un projecte molt xulo, que es diu Life Reset, que precisament el que vol és això, no? Resetejar la teva vida, val? Canviar perquè, ell és, com es diu ara, ell és hoteler ja de tota la seva família, val? En el seu moment va heretar un hotel molt xulo, molt gran, i que a poc va canviant, enfocant tot, des de la pintura, des del no sé què, tot enfocat al benestar de la gent. I dintre d'aquesta filosofia que té, doncs això, ha creat això, Life Reset, que ho fa conjuntament també amb Ets el que menges, val? I en allà doncs hi haurà diferents caps de setmana. Durant aquest mes de juny serà del penso que és del 21, val? Del 21 divendres fins al 24, que és dilluns, doncs hi haurà la primera edició d'això, de Life Reset, no? I aquí doncs el que fa és, diguéssim, acostar-se a la natura, val? Es treballa el tema de l'alimentació, de la nutrició. Vam tenir l'altre dia la Carla Zaplana i ens va parlar de moltes coses de nutrició. A la segona nit wellness de Can Xiquet, de Cantallops. I a més a la segona nit wellness, que va ser, també farem una pinzellada, no? Doncs això, es tracta de crear una gran experiència en un indret com és, el Pirineu, allà a Prullans, a la Cerdanya, un lloc, amb molta natura, molt de silenci, un lloc molt especial, no? I en allà, aquest any m'han convidat a que porti el meu saber fer, no? Que és el que sempre explico, el mindfulness, la natura i els sons i els silencis, com no. I allà ens combinarem diferents professionals d'això, hi ha nutricionistes, hi ha coach, estaria per l'altre costat, o sigui, tota una barreja d'experiències per viure en un entorn increïble. I això diu així, el podreu trobar si us interessa, es diu Life Reset, val? A Prullans, a la Cerdanya, i qui li estigui interessat, buscar un espai de necessito parar, necessito aprendre a gestionar la meva vida d'una altra manera, més saludable, la gent que va molt estressada o que té molta angoixa, doncs és un lloc per fer reset, per canviar el xip i poder començar a viure d'una altra manera. Això és el que sempre parlem d'aquí, no, Mercè? Sempre estem amb això. Evidentment. I amb tu encara més, que no pares, no? Perquè tant te podem trobar a Galícia, com a Prullans, com a Roses, com a Cantallops, Andorra. No pares, Edgar. Sí, no, Déu-n'hi-do. És veritat, la setmana passada vaig estar a Galícia, allà fent cursos a la UNED sobre creativitat i felicitat, no? Per això, per mi és superapassionant que una universitat s'apunti al carro d'això, no? I parlant d'universitats i tots aquests projectes, dir que avui, el dilluns 3 de juny, comencen les inscripcions al postgrau de turisme i espiritualitat, que s'organitza amb la Universitat de Girona, també amb el Patronat de Turisme de Girona Costa Brava i l'Ajuntament de Roses. Doncs avui comencen les inscripcions, a veure... Ja tinc ganes de veure que sí, perquè jo sé que hi havia gent que me deia que sí, que s'apunta sí o sí, perquè té moltes ganes de fer-lo. El més divertit era que i també donar fe, no, d'aquesta universitat, en aquest cas ara estàvem parlant de la de Galícia, però també de la de Girona, no? Amb ganes de fer coses diferents, novedoses, i sempre posant la cara més humana, no? Més humanista de voler el benestar i el viure bé de la gent.
Per tant, per mi és com dir, bueno, les coses estan canviant, sí. A vegades per dolent, però també per bo, no? Home, i tu que et mous en aquest àmbit, ho estàs veient, Edgar, no? Sí, Que cada vegada hi ha més i més demanda i a qualsevol punt del planeta. Sí. De fet, amb el tema aquest del postgrau, ara que vaig estar a Galícia, clar, m'han dit, ostres, i llavors, hi havia gent que em deia que li agradaria venir, però clar, dic, sí, el problema és, clar, aquí és en català, aquí, doncs, bueno, va així, no? Ostres, quina llàstima. N'hi havia una que havia estat treballant a Barcelona que em va dir, jo vindré, i a més a Andorra també penso venir. Val? Gent que té projectes turístics i que veu que donant-li aquesta connotació més humanista, més espiritual, més de la natura, més d'estar per la gent, doncs això és un bé, no només allò pel seu negoci, perquè cadascú doncs, ha de mirar pel seu negoci, només faltaria, però també que això comporti un benefici a nivell social, no? I això doncs, és una evidència. Per què? Perquè quan tu tens cura de la gent i la gent doncs, canvia ella mateixa, en veritat està canviant tot el seu món, tot el que l'envolta. I és molt fàcil veure com una persona que canvia, de cop i volta veus que gent al seu costat comença a veure les coses no? diferents. De fet, no? som energia i per això passen aquestes coses, no? Evidentment. I clar, això és doncs, molt... Per mi és un punt molt a favor de treballar el benestar de les persones des d'aquest punt de vista doncs, més transformador, més proactiu. No? Per mi m'agradaria fer una distinció, que l'altre dia parlava amb el bon amic Jimmy Pons, que vam estar xerrant, parlàvem allò del que se'n diu wellness i el well-being en anglès. No? Tenen com dues paraules diferents per parlar del benestar, però clar, i això també he parlat amb altra gent de la resta d'Europa i tal, no? Que sempre parlem wellness com algo així, no? De benestar, però és un benestar més, diguéssim, més artificial, val? Més allò, sense aprofundir. Jo sempre dic allò, el turisme del Bornós i Sabatilles. Arribes a un lloc, descanses i ja està. I està molt bé fer-ho, Però clar, per mi el que és important és el well-being, no? Que és com té la connotació aquesta d'una recerca per anar canviant la teva vida. Una recerca més interior, no? Exacte, més interna per dir, sí, jo vull descansar i tot plegat, però a la vegada vull aprendre que quan arribin els moments que ho necessito, ja pot ser a la feina o a casa o el que sigui, doncs jo tenia eines per estar doncs, més tranquil, per poder fer front a aquestes coses i que la meva vida sigui un continu benestar, no només com faig vacances. I això, doncs, m'agradaria recalcar-ho perquè el que comentàvem abans del Life Reset o el que parlem d'aquest, com es diu això, postgrau o el congrés que farem a Andorra el 24 i 25 d'octubre, doncs van tot en aquesta línia. O sigui, anem a canviar, és que anem a fer que les coses canviïn. I a través doncs, de les vacances, del turisme, dels viatges, doncs jo penso que això és imparable. I l'alimentació. I l'alimentació, i tant. L'altre dia, això, a Can Xiquet, amb la Carla Zaplana, doncs ho vàrem poder veure. Per mi va ser molt xulo perquè, clar, és que tot es barrejava, no? Allò que t'expliquin alguna com experiències, que t'expliquin... que va, diguéssim, a la part més intel·lectual, per dir-ho així, no? Que és com més informació, però després allò, Can Xiquet va treure doncs, tots aquells platets petits de sensacions, de colors, va ser genial. I poder acabar doncs, de manera que tu puguis anar sentint tot allò, no? Poder dedicar temps al que, per exemple, la Carla doncs, va estar explicant, doncs anar-ho com integrant a poc. Jo penso que hem de començar ja a fer aquest tipus d'experiències més integradores, holístiques, que barregen doncs, la part intel·lectual, les sensacions, de sentir, les emocions, no? Jo penso que a mi em va agradar molt, vaig estar, mira que estava cansat i fet pols. I venies de viatge, de Galícia. Clar, vaig arribar a casa a les 5, vaig tenir 20 minuts per carregar els instruments al cotxe i agafar el cotxe cap allà. M'havia aixecat a les 6 del matí per poder ser aquesta hora aquí i a més portava això tota la setmana fent classes a la universitat, 4 hores cada dia. Que déu-n'hi-do. Clar, és que estar parlant 4 hores cada dia... Tu ja ho saps que tu també xerres molt, val? Per la teva feina t'ho fa fer. I a més, diumenge passat vam estar fent un bany de bosc, hi havia 20 i pico persones, vull dir, molt content de com s'està movent tot i de les ganes de la gent de fer coses. Doncs sí, i tot això queda molt palès
amb tot el que vas fent, amb tot el que vas oferint. I parlant d'alimentació, Edgar, demà tindrem una convidada de luxe també a la ràdio, que ens fa molta il·lusió. N'havíem parlat feia temps, eh? Sí. Ho deixarem aquí, que deixem que els nostres oients ens escoltin. A quina hora serà? A 1:15. A 1:15, a partir de les 12 del migdia. No us perdeu, que us encantarà. Sí, i tot té a veure amb tot això que estàvem parlant precisament. Edgar Tarrés, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat en aquest matí i a continuar omplint la teva agenda. Som-hi. Et queden forats encara? Algun. Poquets. Gràcies, fins a la propera, bon dia. Adéu-siau.